Donem inauguració a aquest nou espai, avui aquí en JN Producciones i també en el canal 56. I quina manera més meravellosa es pot dir donar inici a aquest nou espai, pues presentant el guanyador de la 11a edició del Grinyó Ballester de Vinaròs. Hauria que dir que és un home molt conegut per tota la gent del mar i també per la gent esportista de la nostra comarca, ja que el nostre invitat del dia d'avui va ser un gran deportista, és avui també, hauria que dir-lo, un gran esportista, però ja a nivell amateur, però també és un enamorat del món de la mar. Ja sense més anem a presentar el guanyador de la 11a edició del Grinyó Ballester, que destaca a les persones importants i en carisma de la localitat de Vinaròs. Andrés Albiol Munera. Andrés, molt bona nit. Hola, bona nit. Bueno, Andrés, el primer, donar-li a vostè l'enhorabona per aquest merescut premi del Grinyó Ballester. Pues vale, moltes gràcies, i per mi va ser una sorpresa quan m'ho van comunicar, i després, a mesura que anàvem passant els dies, doncs vaig anar sopesant i vaig anar doncs mirant doncs el per què me l'havien donat, i aplegués a la conclusió de que vas recordant les coses que fas bé en la teua tasca professional dia a dia, bé en la labor esportiva, bé en la labor cultural, bé en la labor de associació amb els altres, en col·lectius en què col·labores i tal, pues, i aplegués, diu, bueno, pues sí, pues, el millor pues, tenen raó, aquestes persones que sopesen este... El valor humà i també de col·laboració en moltes persones, perquè n'hi ha que dir, bueno, abans de tot, n'hi ha que fer una pregunta a Andrés, no? Andrus. Andrus. Per què la paraula Andrus? Perquè a vostè se li coneix més per Andrus que per Andrés. Sí, bueno, però això és normal. Quan érem xavalets, pues, tots els xavals pues, mos canviaven o mos apodaven d'una forma diferent, no? I pues, quan tenia pues, 10 o 12 anys, pues, no sé, a un o altre dels amics, no sé en concret, pot ser el meu amic Penya, company també després del futbol en infantils i juvenils, pues, se li va ocorrir de internacional o no, perquè, pues, no sé, i van dir Andrius, i bueno, això me va quedar, i per lo tant pues, ho porto molt a gust, i tots me coneixen aixines per este nom, i bé. Andrus, a mi el mot este le va vindre a vostè perquè era molt xicotet de jove, no? Bueno... Això, diminutiu, sí. Això de gran, no? Andrus. Xicotet com vaig néixer, però després... A mi m'agradava molt el peix blau i tota classe de... I vaig anar creixent, potser anava creixent, pues, o millor una talla després més que els demés, no? Això Penyas va acertar en el sí. Nom d'Andrus, no? Sí, sí. Digues. No, que així se va quedar, i després pues, inclús tenia problemes al futbol en els equipatges, no? Perquè la meva tasca en un principi va ser molt del futbol. Uh-huh. I tenia problemes en les talles, tant de sabat, botes, com de camisetes. I... Perquè n'hi ha a dir que Andrus va ser porter. I per això a millor les dificultats aquestes de trobar tratges a la seva medida, no? Sí, efectivament, sí, quan des de principis, pues, no sé, pues, com tots els xiquets, quan ens comencem a jugar a futbol, recordo de que fent allà els salesianos, quan van començar a fer els salesianos, una selecció, triaven a gent i casualment, bueno, me van triar, bueno, triaven a molts dels xiquets i després feien retrio. Mm. I d'este retrio pues, me vaig anar quedant, i sí, m'agradava jugar de porter, i com era pues, una miqueta àgil, pues, me vaig quedar. I alt. Que això també per l'entrenador li aniria de meravella. Qui tenia d'entrenador que va elegir-lo a vostè per porter del Vinaròs? Sí, bueno, això d'alt és molt relatiu, m'explico, perquè quan te veuen alt te consideren de l'edat dels demés alts, i tu eres més jove, no? La pega que n'hi ha. Bueno, però el primer aixines que me va escollir va ser Vicent Mir, que tenia... Bueno, en principi, com ho va demostrar després, va tindre un gran ull en veure jugadors de talla, com després ens han sigut pues, tots els Angelillos, els Díez i tots estos, que tots ens va escollir ell en su tiempo, quan teníem pues, sobre 12-13 anys.
i mos va agafar, mos va entrenar i bueno, va fer un equipet infantil, que entonces no existien això de cadetes ni alevins, ni alevins i tal, i érem entre alevins i juvenils ja. No, infantils a juvenils ja directament. Sí, passàvem i ell mos entrenava, a vegades entrenàvem en un terreno de 10x10 o de 6x6, entrenàvem allí pegant voltes o pegant bacs i tal. L'antic camp del Foraforat, no? El Xicotet tocant el riu. No, abans d'això, allí a la OGE, primer vam començar en el col·lectiu de la OGE. Claro, evidentment, si volies jugar a futbol o volies, tenies que estar en uns col·lectius estatals, no? I Vicent, allí detrás de la OGE hi havia un pati, i allà al pati entrenàvem pegant voltes, més que un rellotge o un minutero. Més que una noia, no? Sí, i ale. I d'ahir van sortir una molt bona remesa de jugadors pel Vinalòs. Una forna molt gran, que en un principi érem alevins, després infantils, després juvenils, i vam anar fent l'escala, i Vicent, claro, després de l'infantil, Vicent ja se desentenia de nosaltres, mos passava al juvenil del Vinaròs, en 14 o 15 anys, ja passàvem al juvenil. Jo passava, he tingut la, ja ho he dit abans, que jo era sempre un any més jove que tots els meus amics, no? Els Díez, els Angelillos, els Penyes i tot. Però, claro, com passaven ells, jo no me volia quedar en les altres categories i passava en companyia d'ells, no? I sempre jugàvem junts, sí. Bueno, el que ha dit, no? Ha dit noms històrics dins del món del futbol de la localitat de Vinaròs. Andros, hem fet un repàs dels seus inicis dins del món del deport. Després, si encara, ja tocarem també l'activitat esportiva que està fent avui en dia, que és la natació, no? L'altre dia va anar vostè a Barcelona, va treure un bon classificació, batallant el seu amic Felipe Fonollosa, a veure qui dels dos pot més, no? Però no estava en esta ocasió, ell estava de crucero, estava a la mar, però de crucero, jo estava nedant allí. Anem a veure, als 18 anys aproximadament vostè ja va començar a tocar el que és la mar dins de lo que és la lonja, no? Sí. Però n'hi ha que dir que vostè ja ve de família marinera. Sí, efectivament, els meus avis provenien ja de Penyescola, mon pare, evidentment, se va fer càrrec de la barca del meu abuelo, i mariners, no? I jo en un principi m'agradava molt la mar, però combinava perquè els pares sempre volen... Bueno, i aquí a Vinaròs s'ha donat el cas que tots els pares de tots els armadors han volgut que els fills estudin. Per què? No ho sé per què. Perquè no vagin a la mar. Bueno, i hem estudiat i després cada un ha derivat en diversos oficis corresponents. I jo, la veritat és que me tirava molt i vaig tenir les oportunitats d'estudiar de professor de física, de... De diversos camps, no? Va tenir l'oportunitat. Sí, sí, sí. Després un company me van dir de treballar a oficines de mobles i tal, i no vaig voler. Vostè li tirava més la mar, no? Me tirava la mar i quan vaig tenir una oportunitat de poder entrar allí a... Bueno, necessitaven un xaval de 17 anys que apuntés allí al costat del subhastador i vaig apuntar jo, i en el temps aixines em va seguir molt agradant, com ja ho tenia per mà, i a la resta de gent també els agradava que ho fes jo, i aixines va anar seguint la cosa i ja me vaig quedar. Efectivament, hem fet una petita introducció d'Andrés Albiol Munera, Andros, dins del que va ser dins del deport i també l'inici dins de l'apartat de la mar. Un gran enamorat de la mar, Andros? Estem Vinaròs, platja, mar, costa... Sí, bueno, la veritat és que no és que estigués enamorat, és que formes part d'ella, perquè jo m'he criat ahir a la vora de la mar, allà al passeig, de menut, i encara me recordo la primera vegada que em vaig aixecar un dia de l'hivern i havia nevat. Estem parlant, per exemple, de l'any 61 o aixines, que va pegar una nevada. I vaig posar a la platja, que estava tota blanca, i jo no ho comprenia. No entrava això, no? Que com la mar estigués blanca, no? Tenia uns 5 o 6 anys, i tot blanc, i el de més, i havia nevat.
I vaig baixar amb ma mare, allí baix, i miràvem, i després les ones venien i anava fonent la d'això. En això poso un exemple de que pues, m'he criat allí i sempre he estat allí a la vora. Molt bé, el que estem intentant és que vostès coneguin una miqueta els inicis també d'Andrés Albiol Munera dins de la mar, no? Dins de la mar i també dins de la cofradia de pescadors de Vinaròs. Andrés, vostè és polifacètic, no? Col·labora en la ràdio, en la tele, en el diariet, esportista, està en la lonja. Vostè té temps per tot? Bueno, tinc temps perquè ho robo a la família, no? Perquè, evidentment, com ara, en aquests moments que acabes de treballar i estem aquí, però jo trobo que en la justa medida les coses se poden anar fent quasi que totes, no? Perquè pues ara, com dies, pues sí, pues, entreno de natació. Fa uns 3 o 4 anys entrenava de triatlón, els genolls ja no m'han respetat, m'he operat diverses vegades, ja no donen més, i ja no puc córrer allò d'una forma fluida i tal, i entonces me n'he deixat i... I vostè ha agafat el deport de l'aigua? Sí, de l'aigua, que és... A que continua. Sí, home, evidentment, no? Home, primer el feia, per exemple, quan el triatló, sí, pues, consistís en nedar, la bicicleta i després córrer. I com ja pues, el córrer ja me venia, pues, m'he quedat en l'aigua, de quan en quan faig bicicleta, sí, això sí, i bueno, és un deport que me xifla, vaig a quasi totes les, si puc anar a totes les competicions que hi ha de la Mediterrània, diguéssim, des de Tabarca fins a Girona, vaig. També és curiós perquè abans en el diariet, que tu també el coneixes molt bé, el diariet antic, no?, quan escrivia Angelito Giner, nostre gran amic Angelito Giner, que en glòria esté, sempre s'obria el diari pel mig. Ara molta gent obrís abans de la fulla del deport, que està la fulla de les novetats del mar, no? Per veure quines captures han hagut durant la setmana, sempre vostè treu un exemplar d'un peix i explica les característiques d'aquest peix. O sigui, que vostè dona tota la informació. Bé, sí, però el que deia és que hi haurà polítics que obrin per part de la política. Jo crec que molta gent també obre per allà, per la mar. Sí, vale, sí, és possible, dones de mariners, gent molt afina a la mar que volen saber el que s'ha portat durant la setmana, les espècies i si hi ha cap novetat, perquè jo procuro posar setmanalment si una barca s'ha desguassat o s'ha adquirit per la nostra base, si han hagut espècies rares o poques habituals, i sempre faig una labor d'esta forma i és constant el que és setmanalment. Andrés, vostè quan se va deixar la pràctica del futbol, vostè sent els colors del Vinaròs Club de Futbol, i com que va haver una època sinà, vostè va dir, diu, aquí hi ha que fer alguna cosa per apoyar el Vinaròs Club de Futbol, la penya Vinaròs, que gràcies a la penya Vinaròs, que vostè ho sap perfectament, i tu també, efectivament, avui se pot dir que Vinaròs té dues escoles de futbol base, té des de prebenjamins hasta juvenils, gràcies també a la força en què va sortir la penya Vinaròs. Doncs sí, efectivament, entre molts. Jo quan vaig acabar futbolísticament de jugar a futbol, bé, després farem un repàs de la tasca que vaig jugar a futbol per aquestes comarques, per aquí, de molts pobles, ja t'ho diré després. I quan vaig acabar, resulta que me vaig trobar en un deute en el Vinaròs, perquè el Vinaròs m'havia promocionat a mi des de quan era aleví infantil, m'havia portat en els seus equips i tal, i jo quan vaig acabar jove, vaig deixar el futbol als 24-25 anys, després vaig estar uns anys com a aficionat anant al camp, però quan el Vinaròs va tindre necessitat que l'apoyessin l'aficionat número 13, en companyia d'un grapat de companys i amics, me vaig erigir com a encapçalar-los i vam formar efectivament la penya Vinaròs. I va ser tota una promoció per ajudar el Vinaròs per salvar que estava agònicament per baixar,
i una vegada, pues, entre tots, no? Perquè al final al cap ho salven els jugadors, no? Sempre, però l'apoyo del públic fa molt. I més en el Cérvol antic, los, eh? Els últims partits que anàvem fora i anàvem tots i... Vale. I després vaig veure jo que el Vinaròs tenia la cadena trencada d'alimentació del futbol, en el sentit de que li faltaven, no tenia alevins, no tenia infantils, i això és inadmissible, tenia juvenils, o sigui, als 15 anys, quin xaval se posava a jugar a futbol sense haver passat per aquestes categories? Quan anava en 15 anys no sabia res de tàctiques, de... Era sortir al camp, córrer i marcar més que el contrari. Això no podia ser, i quedaven, inclús vaig col·laborar en un parell d'anys en Tomàs Blasco, vaig col·laborar en ell ajudant-li a entrenar porteros, i quan el xefe adolent no el van operar de menisco, sí, no? pues li vaig fer una mica d'entrenador, unes setmanes, però vaig veure que els xavals no sabien, no sabien ni de dimensions de camp. Ni parar la pilota ni fer un canvi de joc, no? No sabien, no havien jugat mai. Un xaval als 15 anys no pot anar a un camp de futbol i posar-se a jugar. I se la va encendre la llumeta. Se va encendre i vaig comprendre que havia que crear el futbol base, i així no ho vam fer. L'any següent, quan va ocorrir això, l'any següent, al formar la Penya Vinaròs, un altre grup d'amics, vam començar a formar equipets de futbol base en el Pio 12. Abans del Pio 12, el Roca, en què tu estaves Roca, José Luis Roca, que era president de la federació, mos va deixar l'avinguda Barcelona. Molt bé, mos va deixar un tros de camp de futbol, l'Harmonicarsi, no? L'ajuntament lo va adequar, li va posar unes porteries i vam començar a formar equipets de xavalins infantils i xavalets alevinets més menudets que anaven practicant el futbol, bé d'una manera no competitiva, però sí d'una manera allò de jugar entre ells i fent-se conscient de que el que era un quadrilàter, no? per jugar, ja no era allò de jugar del carrer i se tenien que passar el baló un a altre, i després des d'allí ja l'Ajuntament va veure que allò era molt menut i va adequar el camp Pio 12, i allí vam passar ja, diguéssim, l'escola de futbol de la Penya Vinaròs, vam passar allí, ja vam fer, doncs, si allí al Roca érem 10 equipets que havíem format, allí anem a ser, doncs, una vintena. I vam estar durant uns anys portant-lo i fent-lo germen, perquè després, doncs, en el temps... El que tenim avui en dia se deu en aquella històrica Penya Vinaròs. Molt bé. Andros, no saps dir, i de forma ràpida, en quants equips has jugat de la comarca? Que no has dit que comentaries, però de forma ràpida, perquè hem de passar ja a la tarea de la mar. Sí, de forma ràpida, doncs, quan vaig acabar en el juvenil, me vaig trobar... Bé, estava en el juvenil del Vinaròs, però durant un parell d'anys vaig ser suplent del Vinaròs, del primer equip del Vinaròs, perquè un dels porteros se lesionava i m'agafaven a mi. I així vaig coincidir que vam fer un parell d'ascens, que estava allò. Després ens trobàvem que jo vaig preferir seguir treballant que estar... Perquè, en la plantilla del Vinaròs, perquè molt senzill. Sí, perquè tenies que perdre a les 3 o les 4 de la tarda, jo vaig trobar convenient, doncs, seguir treballant, m'agradava més la mar, què vols que t'hi digui. I jo, doncs, en 18 anys me'n vaig anar al Rossell. Al Rossell. Vaig fer una temporada. Me'n vaig anar a l'Emili, la vaig fer voluntari, per Marina, i quan vaig vindre després de... Vaig tornar al Rossell. Després vaig anar a l'Alcalà. Després vaig jugar mitja temporada al Penyèscola. Carai. O quasi que sencera. I els últims 10 o 15 partits vaig tindre... El Vinaròs me va reclamar perquè un portero d'ell se va lesionar, i vaig vindre a ser suplent d'Usubiaga, i va ser quan vam muntar a segona B. Va ser això l'any 76-77. L'ascens a segona B. Molt bé. I
vaig tindre l'oportunitat de quedar-me, no vaig voler quedar-me, bueno, no vaig voler, però és que la màgia no tenia, ja està. La màgia, n'hi ha que dir-ho clar. El senyor, vam tindre diversos entrenadors, el Piquer, el Dauder, i van parlar amb mi, que comptaven amb mi, per, bueno, en fi, jo vaig trobar convenient, doncs que no, que, i a més jo volia molt al Vinaròs, però m'agradava més el treball, i no ho vaig fitxar, i vaig fitxar en la Sénia. Vaig estar 3 anys a la Sénia, jugant allí, i bé, vaig estar molt bé, allí tinc molts de companys, molts d'amics, bueno, igual que a Peníscola, no, per supost, que és la terra dels meus avis, i bueno, i després vaig fitxar, l'Alcanar va voler fer un equip per muntar a tercera divisió, i ens va fitxar una sèrie de jugadors aixines de la comarca, incluït, per supost, el gran genio Angelillo, i bueno, entre altres, no, I fent uns partits de pretemporà, se va donar la casualitat de que un partit que estava la meva dona al camp i estava en estado. I tenia un susto. Sí, vaig tenir un susto, van, bueno, del cas, em van partir unes costelles i tal. I bé, després me vaig recuperar, em vaig anar posant bé, però vaig veure que la cosa, el susto que li vaig fotre i tot això... Ja li va fer que es retirés de la pràctica del futbol. I dic, claro, i dic, si tinc que combinar això... És incompatible ja, no? Dic, i després ja entrem ja en el que és la part del mar. Vostè va dir que va aprofitar una oferta, bueno, una oferta de treball, en la lonja del peix, al costat del cantador de la subhasta, no? I vostè ahir, poquet a poquet, la gent ja el va conèixer, el trato de vostè en la gent seria fabulós perquè sempre vostè estava allà tots els dies, i poquet a poquet li van ensenyar, no?, l'ofici. Sí, és que sense voler, si un presta atenció a les coses, igual que quan sent una música, o quan si estàs a l'aigua i vas captant, doncs se van quedant coses, si per aquí te surt per allà, doncs no... No, però si tens interès, doncs sí, vas agafant-lo i sí, jo li anava captant totes les combinacions que feia, tots els canvis de duros, pessetes, arrobes i tal, i els tenia tot completament assimilats, i a medida que anàvem subhastant i d'això, jo li ho anava apuntant tot, i inclús alguna vegada ell, que ser el subhastador que es feia dolent, Miguel, doncs jo li feia una assistència i així és poquet a poquet, i durant el temps aquell home després va fer vacacions i li vaig fer tota la subhasta, i bé, i clar, doncs vas agafant pràctica, i la pràctica fa mestres, perquè no li queda més... Això és una demostració, no?, de per què l'Ajuntament de Vinaròs, que és el patrocinador del Grinyó Ballester, ha otorgat a Andrés Albiol Munera Andrus aquesta 11a edició del Grinyó Ballester. Andrus, molta gent se preguntarà, que la gent jove veu la subhasta automàtica, no? Electrònica, per ordenador. Però havia contacte entre vostè, subhastador, i los arrieros, no? Perquè en una mirada solament vostè ja sabia que aquesta queixa era per mi. Sí, efectivament, és una altra forma. La subhasta tradicional de la baixa, en lo cante del peix... Després us farem una demostració, no? Vale, sí, home, no hi ha problema. Bueno, però el més allesta no sigues com los que es van encantar este dia, com vaig fer l'Ajuntament, se van encantar. No tindríem vida allí a la lonja. Va ser molt curiós perquè en el Canal 56 també s'ha donat aquest otorgament del Premi del Grinyó Ballester, i va fer una emulació de subhasta d'una caixa de llangostins. Sí. I vostè ho va advertir, canteu, que si no ho la llevaran. Sí. I vostè anava baixant de 50 per cavall i al final va tindre que parar la subhasta. Ei, agafeu-la, perquè si no... Vaig parar, sí. Bueno... Una anècdota més. Sí, sí, aquestes coses són així, sí. I bueno, durant els anys hem anat subhastant, i la forma en què dies que el contacte directe, doncs sí, hi havia una forma de comprar que és, encara
si fem la comparació en els tratants de burros, en els tratants de quan s'encaixaven les mans i es donaven i dien a quatre i quedava quatre i no feien falta papers i tal i qual, doncs allí efectivament era així. El subhastador se posava al mig o a la banda de baix de 15 o 20 caixes de peix que portava una barca, tots els altres compradors se posaven en rogle detrás de les caixes i el subhastador pues, agafava caixa per caixa, així és en forma de S, per dir-ho d'alguna forma, i anava subhastant i anava dient el preu d'eixida d'una caixa i anava baixant i els compradors pues, estaven pendent, tots estaven pendent de lo que deia el subhastador i quan a algú li interessava, pues, depèn del comprador, pues, havia dones molt grans que evidentment quan li interessava el preu que anava plegant, pues, diria sí, però... Normalment eren senyes, eh? Sí, això era una dona gran, pues, mm-hmm. tal, però el 80% de la gent que comprava, pues, tu anaves subhastant, 40, 30, 25, 25, 25 i un... Feia un guinyol, quan se tocava la velleta... No, mira'm ara, ja està. O sea, ahora, nos ya agradaría... Te miraba. Solamente, enfoque, ahora, usted va cantando y fa un señal, ¿no? Ah, por ejemplo, estoy subastando. Sea, 1100, 90, 80, 70, 60, 50, 40, 35... Ya está. En los ulls, ya usted ya captaba la señal. Ya está, y había un otro como el Maco, Juanito el Maco, que este sí, este estaba subastando, 40, 30... Dale, ya está, para mí. Ya está. I vostè s'ha trobat alguna vegada en algun... que si jo he fet la senyal antes que tu? Sí, pues perquè un, per exemple, estava subhastant i un venia que estava a fora i venia allí i volia dir que sí, feia, que he dit antes. Home, has dit antes, nosaltres estem aquí, tu estàs allà, estem a un puesto, si t'haguéssim sentit, te ho has donat, no... Però no, aquestes coses no, perquè com no hi ha mala intenció en aquest aspecte, no ha hagut mai cap problema d'aquest tipus. Bueno, hem vist també ja la part deportista, la part laboral d'Andrés Albiol Munera, no? Més conegut gràcies a Penya, al seu gran amic Penya, Andrus. No? Hem fet una valoració, no?, de per què se l'ha donat aquest premi, merescut premi, també per la seva humanitat, no solament per lo gran que és, no?, Andrus Albiol, sinó per la humanitat que té el nostre convidat del dia d'avui, ja que és molt amic dels seus amics i si pot fer un favor, doncs sempre està Andrus ahí per intentar pues, fer aquest favor, no solament als amics, sinó també a la gent molt coneguda que té, no solament en Vinaró, sinó també en la nostra comarca. Andrus, m'agradaria dir-te unes preguntes, tipus test, i vostè me té que contestar el que vostè vulgui. El projecte Castor, què representa per la mar i per Vinaró? Pues jo trobo que pels mariners, en especial Vinaró i la zona, crec que és un gran benefici. M'explico, per dues formes. Una, perquè aquesta gent han sabut posar-se en contacte en la gran part afectada, perquè estem al terme, diguéssim, marítim de Vinaró com a poble, no de districte. El districte és molt més gran. I aquesta gent des d'un principi se van posar d'acord en nosaltres, en els representants de la cofradia, i van dir les coses que anaven a fer i les coses que podíem, si fent una cosa que s'anava de mare o no, tot un projecte, i la cofradia va trobar convenient que van donar unes condicions bé econòmiques i de diversos tipus, i la cofradia pues, va estar d'acord i encantada. I l'altre aspecte és de que, per exemple, sempre, això ho coneixeran ja més gent, diguéssim, marinera, si tu al mig de la mar fas una espècie de com està ara, una espècie de reserva en què no se pot pescar, una zona que no se pot pescar però que no estava allà, que els peixos poden entrar i sortir quan fa temporal i tal, allí se crea com un edent, no? Un edent. I si damunt mos trobem una circumstància de que este edent és una cosa de gas que està a baix terra del piso, que és inocua, que no produeix contaminació,
I només van els barcos per dalt, ara sí, bueno, ara han escarbat, no?, per fer la tuberia i tal, però això és no, no res. Se pot dir que el món mariner pot estar sí. a content i a favor perquè també regenera el que és la captura de peixos. Sí, a la llarga se crearà una reserva marina, que estarà pues, vigilar perquè hi haurà barcos o gent que vigilarà constantment de que pues, no vagin embarcacions pel mig, però a la llarga serà bo pels mariners. Vinaròs Club de Futbol. Home, l'equip del meu cor, el Vinaròs pues, ha representat pues, tot per la meva vida esportista. Tot, jo ja dic que estic molt agraït amb el Vinaròs perquè ell me va donar a mi el que he sigut futbolísticament i jo pues, quan me vaig jubilar del futbol pues, li vaig poder tornar, vaig intentar tornar-li tots els favors que ell me va fer i encara me queda molta vida per poder-li tornar-li més. La família. La família, pues, molt bé, gràcies a ella també. Tinc totes aquestes tasques que les puc desenvolupar perquè si no tingués l'apoyo d'ells pues no podria, evidentment, perquè a vegades pues estic jo fent un article o bé pa que sigui pel diariet o pa, a vegades d'alguna universitat me demanen algo o és igual, de gent que vol fer una tesi o el que sigui, jo li preparo, li faig uns apuntes i tal, i la dona, pues, va, vine a dinar, o vine, no, que no puc, espera't, més tardet, espereu-vos, i sempre, és que sempre és algo, perquè el dia només té 24 hores, i dormim, jo dormo 6 hores, i després vull entrenar, vull treballar, vull... No hi ha d'això, i sí, inclús amb un fill i ma filla, pues, me tiro una maneta a vegades a l'ordenador de que, és que no acabo jo, acaba'm-ho tu, passa'm això a tal puesto perquè jo després me'n vaig i sí, gràcies a ell. I després pues, també a vegades, no sé, podria estar més en ells i no estic perquè estic fent altres coses i pues sí. I ells, sempre pel bé de la ciutadania de Vinaròs. I ells ho comprenen i bueno, en fi, és així. Bueno, quan li van donar el grinyó Ballester que tenim ahí al costat nostre, sí. En aquell moment què va sentir vostè? Bueno, en aquell moment pues, l'alcalde me'l dona, li dono la mà i l'agafo un l'altre i un gran pes, perquè això pesa sí, una això barbaritat pesa, i me vaig quedar en el braç aguantant-lo, dic, escolta, me sortirà la clavícula de puesto. Això va fer peces també, va bé, no? Això, però sí. Bueno, un reconeixement part, de la localitat de Vinaròs a vostè. A part bromes, pues sí, després he anat sopesant i he anat mirant els altres grinyols, perquè bueno, ja sabia i tal, i sí. Els 10 anteriors. I és, pues, sí, és un gran apreci pues, que té l'Ajuntament i al final cap representa la ciutadania en què per un ciutadà i a més natiu d'aquí que li dona jo, un reconeixement com este. D'aquestes característiques, pues, sí, t'al·laga molt i no saps com agrair-lo, perquè la veritat és el màxim pues, que pot tindre una persona, encara que sigui el turista ment, no?, de tot el que fa. És el reconeixement, jo crec que de tot, o lo concedeix l'Ajuntament, però jo crec que també és un reconeixement de tot el que és Vinaròs en si, no? Sí. Un reconeixement a la gran tasca que està vostè, que sí. Ja l'hem dit anteriorment, sí. I està reflejada pues, en tot la sèrie de col·laboracions, quan va una amiga de Mael i algú vostè sempre està ahí per dir-vos. Sí. A tot, per això dic que és esta pedra, bueno, pedra no, aquest... Bueno, els mariners diuen fernelló, a una pedra que enganxa en el lobo. Fernelló, aquest fernelló. Però jo crec que ha sigut molt merescut, igual que els 10 anteriors. Sí, home, sí, per supost, i bueno, ja ho vaig dir, no me considero més que ningú, ni molt menys, no? per supost, i a més vaig fer partícipes pues, a tots els pescadors més humils, les remendadores i tal, que aquest premi el faig extens a ells, perquè ells, jo he sigut el portaveu de tota aquesta sèrie de gent que no han tingut ni el mig, ni el motiu, ni han sabut en el seu dia pues, dir les coses, les, que,
no? El viure quotidià d'ells, i jo pues, ho he anat expressant en entrevistes que he fet als diaris, en, bueno, en un sinfín de narracions, els he anat posant pues, la seva vida, i aquesta gent, pues, pues sí. I vaig tindre un... Abans feia totes les setmanes, a part d'escriure la plana de la pesca, a part feia una entrevista setmanal a un mariner, a un arriero, a un remendador, un tal. I una vegada pues, tenia pues, un amic, bueno, ja estava jubilat, no?, per supost, i li vaig dir, va, vinga, aquesta setmana t'ho faré tu. I me fa, collons, ja era hora que m'ho fessis a mi. Has fet a gats i gossos. I a mi no. I menys mal que no li va dir, que no te queda ningú ja per entrevistar, que me toca a mi, no? Bueno, però suposo que d'anècdotes mil i una, no? Sí, però jo me quedo en el que ha dit Andros, no? Com has dit que era el mariner? El Fernelló. El Fernelló, aquest que ha sigut galardonat el nostre convidat del dia d'avui. I ell també, perquè vegin la humanitat que té, diu que el premi és per ell, però que també representa a tot el col·lectiu de la mar, que sense aquesta gent de la mar, tant els antics com els d'ara, pues, potser pues, no l'haurien donat aquest reconeixement com el Grinyó Ballester de Vinalòs, que premia el vinalòsenc, diguem, que sempre està al tanto de tot. Anècdotes mil i una, però salíem aquí xerrant. Solament una, que la que va contar sa germana en la entrega del Grinyó Ballester, no? O sea, que a vostè el tenim aquí de sort. Sí, se pot dir, no? Sí, efectivament. Sí, temperatura de menys 35. Sí, bueno, Maria Àngela, no ho sé, va ser una sorpresa que sortigués Àngela allà a parlar, ho sabíem, i per cert, que me va ferir l'amor propi, perquè va nombrar una sèrie de coses de mon pare i de tal, perquè jo amb mon pare tenia una bona relació diàriament, sempre estàvem junts parlant, ell me feia els almorzars o baixava la lonja i tal, i claro, pues, va nombrar una sèrie de coses que me va ferir, després me va condicionar i estava una miqueta nervioset, no?, quan tenia que parlar i tal. I sí, efectivament, un dia va ser una circumstància, però ojo, entrem, ja que ho dic, pues, bueno, ho seguixo explicant. Entrem un mariner i jo, entrem a una càmera que tenim gran de congelació. I dins del tot hi havia unes caixes d'uns mariners que van a la pesquera de la Tonyina i tal, anaven, i dic, vaig a comptar les caixes aquelles a veure si estan, perquè jo cada m'agrada fer un recompte d'inventari i així és, si falta o passa alguna cosa, saps el dia que ha sigut. Bé, i aquell xic va entrar per allà contra l'entrar. Hi havia una sèrie de caixes que eren d'ells i també volia veure com estaven i tal. Bé, entre els dos jo me'n vaig per la banda de dins i miro pim-pam, pim-pam, i en això, al cap de mig minut o 10 segons, sento la porta. I jo entre mi faig, bé, ja està de broma. I va anar tancant dins. Ja està de broma. Doncs bé, doncs aquell xic, aquell mariner, va comptar les caixes que tenia, o va deixar-ne una dalt de l'altra, i se veu que no se'n va recordar, i què va fer? Va tancar la porta. Surt, tanca la porta i posa el candau. Candau i tot inclús. Candau i tot, i posa el candau, i jo, doncs, bé. Una broma, no? Sí, una broma. I al cap d'un minut, o no sé, el temps que fora, aquell se'n va anar. I, doncs, vaig allí, a la porta, hòstia, estava tancada la porta. Me cago en Déu. Uf, i entonces, ojo, però ara ho conto, però imagineu-vos, no? Una d'això de congelació. I, ui, quina en faig? I vaig començar a picar la porta i no me sentia ningú. I en això es començo a mirar per allí, i hi havia una espècie de mànic d'un mall, i es començo a fotre-li sacudides a la porta, i al cap de, no sé si van ser 3 o 4 o 5 minuts, se veu que passaven uns per allí pel costat, que no tenien que estar, i un a l'oficina, que tampoc tenia que estar, perquè ja era la una, tot això m'ho trasladem, i aquells van avisar el de l'oficina, i el de l'oficina va baixar amb les claus i me van obrir, no?
I, bueno, pues no sé què hagués passat. A quant estava la càmera? Pues sobre entre 25 i 30. O sea que el ejercicio menos, que feia... menos 30, el ejer... menos. Sí, menos 30. Menos, el ejercicio menos. Que feia vostè en el mas o en la porta, eso le va, le va aguantar la calentor del cos, ¿no? Pues potser que sí, sí, sí. Bueno, no sé què hagués passat, ¿no? Però, són anècdotes mil i una que si encara més avant un altre dia que tinguessin temps vostè pot vindre i contar-les totes. Doncs pues molt bé, avui he intentat no alabar i parlar del Grinyó Ballester, tal i qual, el que representa, sinó hem volgut també el costat humà, no? D'Andrés Albiol Munera, no? Sàpiga, perquè ha sigut mereixedor d'aquest premi que premia al persones de Vinaròs pues, per la seva tasca diària, no? Per una tasca diària que també se remunta, per això l'hem volgut treure, en el món del deport, no? Uh-huh. I del món del deport, pues, també al món de la mar, que és també molt important. Andrés Albiol, des d'aquí, pues, donar-li la enhorabona per aquest 11è Grinyó Ballester i sabem que de vostè, a part del premi, continuarà en la seva tasca diària perquè la seva humanitat així ho demana. Home, efectivament, i no és per reure, rebre'l, el seguir treballant i a més pues, pot ser que sí, que al recibir-lo pues, me condiciona pues, a fer ja les coses una miqueta més o més sèries o estar sempre a la bretxa de tot el que és el món cultural i transmitir-lo i no deixar passar coses, com ja vaig dir a l'Ajuntament, de que trobo convenient. No per mi en absolut, perquè jo tinc totes les coses, pues les tinc totes apuntades, no? Tot el que he fet, per supòs. Mm-hmm. Però trobo de que l'Ajuntament pues, ho tindria que informatitzar, perquè avui en dia pues, pues, se pot i no costa molt, d'una forma en buscadors i tal, i totes les, bé les planes, bé en temes, bé en peixos i bé en estadístiques, perquè qualsevol estudiant, qualsevol que vol fer una tesis, qualsevol xaval de qualsevol part del món, pugui traure allí, pugui fer una elaboració de lo que és la pesca en Vinaròs de totes les seues captures. O sigui, acaba de rebre el premi i ja està maquinant més coses, no? Per això és l'afant de fer coses que té Andrés. Andrés Albiol Munera, enhorabona i moltes gràcies també per vindre i comentar una miqueta el que ha sigut sa vida fins avui, perquè el que diu vostè no para i continua pensant en més coses. Enhorabona i gràcies. Bueno, gràcies, sí, gràcies a tots i també a vosaltres, perquè sou, ja ho he dit alguna vegada, sou els mitjans de comunicació en què transmetiu este sentir i aquestes coses perquè la gent sigui partícipe de tot el que fem i a la postre, els mitjans de comunicació sou el que si jo escric o faig alguna cosa, ho dic, el que ho transmitiu, o sigui que sou vosaltres també i també vos fa un trosset. Un trosset de fornelló també. Ara agafarem una miqueta i no el deixarem aquí. Andrés, enhorabona i gràcies. Vale, a vosaltres. Imagine that.